Bé, bona tarda. Portem unes quantes hores aquí. Per tant, anem a procedir a l'acte de tancament, de clausura d'aquesta sessió. I jo doncs, estic aquí al mig de dues persones molt importants. Per tant, és un honor que estiguin les dues persones aquí en aquesta sessió, igual que aquest matí. I tinc satisfacció de poder donar la paraula a la Carme Mortoll, que a part de que està implicada en el programa d'una manera molt, molt sentida, és la directora general d'Educació Infantil i Primària, i per tant una persona clau en tot el procés que estem fent. Per tant, Carme, quan vulguis. Moltes gràcies. Senyor Joan Mateu, secretari de Polítiques Educatives del Departament d'Ensenyament, que ha arribat, ha arribat de Madrid, com bé ens han dit que era Madrid, ha arribat. Senyor Lluís Jofre, director general d'Universitats, Miquel Martínez, coordinador del programa MIF, de GANS, de GANES, professorat ponent, membres de la Comissió Tècnica del programa MIF, professorat, mestres, estudiants. En nom del Departament d'Ensenyament volem agrair l'organització d'aquest simposi internacional MIF per la formació inicial dels mestres que sabem i ha quedat escrit en aquests dos dies de treball que ha contribuït a fer-nos avançar en la millora d'aquesta formació inicial. Sabem que només treballant de la mà, amb el compromís i la responsabilitat que ens pertoca com a Departament d'Ensenyament i de manera coordinada amb el Consell Interuniversitari, amb el Departament d'Economia i Coneixement i amb totes les universitats catalanes, és la manera d'aconseguir les finalitats que compartim en el clima mateix de confiança que ens parlaven el Miquel i l'Enric en la seva exposició. La llei d'educació de Catalunya, en el seu article 109, fa esment de la formació inicial de professorat que ha de garantir l'aptitud per la docència i s'ha d'ajustar a les necessitats de titulació i de qualificació. La formació inicial ha de comprendre la capacitació adequada per afrontar els reptes del sistema educatiu, l'adquisició de coneixements i el desenvolupament de capacitats i actituds professionals. El pla d'ofensiva a favor de l'èxit escolar incorpora com a eix prioritari la professionalització de la docència, amb l'objectiu de millorar la competència professionals dels docents a través de l'impuls de la formació inicial i contínua i la seva adequació a les necessitats educatives dels alumnes. En aquest marc és molt important per nosaltres aquest treball de recerca en la docència universitària conjunt i ferm amb el programa de millora i innovació de la formació dels mestres. Pel que significa en la revisió i actualització dels continguts dels plans docents, en la regulació de la indignitat i la competència docent del professorat a partir de la formació i l'experiència professional, en la creació de xarxes de centres formadors, vinculats a les universitats en l'àmbit de les pràctiques de la formació inicial del professorat. En definitiva, es pretén incentivar i millorar la qualitat de la formació dels mestres per fer cada vegada més encertada i qualificada la professió de mestre, així com facilitar la incorporació del professorat amb examens nivells de docència per a conduir innovacions i recerques sobre la pràctica d'aquesta formació, en un sistema inclusiu de qualitat. Volem ressaltar l'excel·lent treball que es porta a terme des del programa MIF, que ha incorporat experiències dutes per les facultats responsables de la formació de mestres a Catalunya i que ens ajuda a desenvolupar, innovar i avaluar les experiències pilot per estendre les millores al conjunt del sistema. Aquestes pràctiques que sabem que incidiran en la millora dels criteris d'accés als estudis, en la millora dels aprenentatges i el coneixement dels estudiants, en el perfil del professorat universitari encarregat en la formació d'aquests futurs mestres i professors que persegueixen i perseguim un objectiu comú, millorar i prestigiar la formació dels mestres per millorar l'educació del nostre país aspecte clau per millorar els resultats, atreure els millors estudiants i entenem que els millors han de tenir un bon domini dels continguts disciplinars i sabers, intensificant els coneixements, però també un alt grau de motivació personal i compromís ètic envers la seva professió. Capacitat per treballar en equip i per incorporar canvis metodològiques a les aules a partir de la seva professió d'unes bones pràctiques docents i d'un bon enfocament competencial. I tot això, que sabem que, enfocat des d'una mirada àmplia i des del contacte directe entre la universitat i el centre educatiu, serà el que ens acompanyi a elevar el nivell d'exigència i de qualitat professional d'aquests futurs mestres i professors. Ens emmirellem i recollim, des de les magnífiques aportacions que s'han fet en aquest simposi, en aquests exemples i estudis i recerques d'altres països on els resultats educatius excel·leixen per tal que cada vegada més ens ajudin a avançar cap a una formació del professorat i la carrera docent amb òptimes qualitats. Serà de manera conjunta, amb les universitats catalanes, amb els professors universitaris de les facultats, amb els coordinadors de pràctiques en els centres educatius, amb els tutores i tutores dels centres i amb l'esforç, la professionalitat i el compromís en aquest camí conjunt que hem emprès. Sabem que la bona escola la fan els bons mestres. Les administracions tenim un nivell alt de compromís amb aquests mestres. Aquest treball de tots ens permet viure un moment social i educatiu rellevant. Hem escoltat ponències molt interessants. Hem reflexionat. Hem conegut experiències innovadores que ens han aportat mirades des de diferents angles i perspectives i ens han ajudat a incorporar noves maneres de fer, d'aprendre i d'ensenyar. Aquestes aportacions valuoses i aquest treball estem segurs que ens ajudaran a avançar cap a nous camins d'innovació educativa recollint el millor de la nostra tradició pedagògica, en plena confiança amb els nostres docents i que entre tots, universitats i departaments de la Generalitat de Catalunya, contribuirem a impulsar l'excel·lència del sistema educatiu català i la formació dels mestres per aconseguir la finalitat comuna que compartim a favor de l'èxit del cadascun dels nens i nenes i dels joves del nostre país. Moltes gràcies. Bé, ara li dono la paraula a Lluís Jofre, director general d'Universitats de del Govern, i voldria dir una cosa molt breu, igual que he comentat abans de la Carme, eh, com sempre en aquest tipus de projectes hi ha persones que diuen això s'ha de tirar endavant. En aquest cas el Lluís va ser el que ho va dir. És a dir, va dir, tothom parlàvem de la importància del tema, tothom li donaven voltes al tema, eh, tothom estava interessat. Jo crec que el fet que el Departament d'Ensenyament hagi estat i estigui interessat com està en aquest tema és clau, però que des del de responsable de govern d'universitats també es consideri clau el tema de la Funció de mestres, jo penso que afegeix un valor molt important a que la cosa pues, tiri amb una força superior a la que tiraria només si ens preocupessin a la gent de l'educació. No? Jo crec que això, en aquest moment, pues, doncs, volia dir-ho molt breument i ja està, i ara ja li dono la paraula. Secretari, directora, amigues i amics, és tard, no és un tòpic que heu treballat des de primera hora. i Jo volia dir tres missatges molt ràpids. El primer, estic content, allò que deia, de veritat, és a dir, fa un any i mig, fa dos anys, hauria costat d'imaginar que estéssim avui aquí amb aquest ganes de tirar-ho endavant. Estic content i en nom del govern jo crec que podem dir que estem contents i agraïts. Primer, o sigui, gràcies, eh? Primer missatge. Segon, have a dream. <laughs> uh, Deixeu-m'ho dir, re, eh? un minut amb, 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 amb anglès. Uh, some of you have already listened to me alguns m'heu sentit ja explicar això abans. Fa un any. No, no fa un any, potser. No, fa quatre. Fa quatre bé. anys gairebé. Que, que fa cent no anys. No uh, M'expresso m'expresso com puc dir en anglès. Unes dècades després de la guerra de secessió a Estats Units els preocupava l'educació, la formació de metges, no? l'ensenyament en medicina. I llavors van decidir que haurien de trobar el currículum ideal per ensenyar, per formar metges, d'acord? Per formar metges. I van designar una persona, un metge, el van nomenar i el van enviar a Europa. D'acord? Aquell metge d'Estats Units el van enviar a Europa amb el mandat de visitar European Medicine School. La facultat de medicina més prestigiosa del moment a Europa, segurament va venir a Barcelona. Perquè mirés les diferències entre els currículums perquè aprengués el millor de cada currículum i així, amb totes aquelles dades i amb tota aquella experiència, tornés als Estats Units i intentés de dissenyar el, el currículum idoni per la carrera de Medicina. De medicina. Després d'anys, nosaltres ens anem ara als Estats Units per saber com s'ensenya Medicina, imagineu. Per tant, jo eh, vaig tenir un somni llavors, no? el famós I had a dream. Penso que podríem fer el mateix amb el nostre sistema educatiu, perquè llavors, de fet, ja, ja era bo el sistema no? de Medicina i buscaven ser el, el, el el millor. Ara, ara torno al català, si em permeteu. A mi era aquest, és a dir, com podem intentar conèixer, aprendre i intentar portar cap a casa nostra doncs el millor del que veiem. I jo penso que avui és un, és un moment que forma part d'aquest projecte i, per tant, en aquest sentit, dagrair vos ho Ens deien els, eh, els finesos que revisen el pla d'estudis cada 10 anys de vegades nosaltres ens espantem eh, de fer-ho. Entenc que quan diuen revisar deu ser una cosa natural, vol dir... Eh, I, per tant, jo penso que el que hauria més d'estar preparats per quan ens toqui d'alguna manera fer-ho, doncs poder-ho fer amb coneixement de causa i, per tant, en aquest sentit penso que tota aquesta tasca jo aprofito per agrair-li al Miquel Martínez amb tots vosaltres i a en l'Enric i tots els que hi esteu treballant la veritat és que us heu fet un equip, ho he dit abans, però aquestes coses, quan un ve de l'entorn universitari, s'ha d'agrair doblement perquè tots tenim feina i, tots, i, i trobar temps per dedicar aquestes coses importants. Res més he dit que seria que no ho he estat tant. L'última cosa és, en nom del govern, doncs la determinació de, mentre estigui a les nostres mans, seguir ajudant el programa, seguint-hi fent costat, el Miquel ho sap, amb allò que us puguem ajudar, convencent a les vostres universitats que us mimin tot el que puguem no sempre és possible perquè les universitats tenen moltes necessitats i els temps són difícils, però jo crec que tots estem convençuts que aquest és un dels àmbits claus d'un país. Aquest matí el secretari, el Toni Castellà també us ho deia, allò que sou una de les peces més importants del país. Per tant, moltes gràcies i res més per no allargar-ho. Són ja quasi bé les 7 i Doncs gràcies i escolteu, ja ens anirem veient. Eh? No. Sí, pues, bona tarda Bona tarda, gràcies per totes les persones que heu estat els de dalt que quasi no us veiem per focus o sigui que moltes gràcies a tothom i fins la propera, gràcies Gràcies